Dins el conjunt de coses que faran que la producció d'aliment no col·lapsi, jo crec que se necessitaran totes les tecnologies. I, de fet, determinats estudis científics americans donen com a l'agricultura ecològica una de les maneres on s'assoleix sustentabilitat, perquè és un cercle tancat i pràcticament elimina la dependència de fertilitzants, per exemple. Utilitza la naturalesa com a aliat. En canvi, a l'agricultura convencional sempre lluites contra la naturalesa, matant bacteris, matant fongs, matant herbes. Els agricultors ecològics tenim quatre, diríem, idees que són molt importants. Una és la rotació de cultius, no especialitzen molts. Amb això entra unificar ramaderia amb agricultura, perquè s'ha demostrat que et separarà de crear una sèrie de dependències molt fortes de fertilitzants. Has d'anar canviant les famílies de vegetal a cada parcel·la, perquè cada família absorbeix un tipus de nutrient específic de la terra. Si sembres cada any el mateix cultiu, com a la Pobla, per exemple, que fan patates cada any, pues la terra s'esgota. Cosa important, bé, tots ho sabem, tenim prohibit l'ús de química per fer tot el control de plagues, control d'herba i fertilitzant químics també estan prohibits. La tercera idea bàsica és emplear compost. I el quart és conservar biodiversitat d'espècies vegetals que estan en erosió genètica. En agricultura ecològica has de cercar les varietats antigues. Per exemple, que nosaltres sembrem el blat xeixa, però un factor de rentabilitat en dos matigueres no pots fer-ho tot amb varietats antigues perquè són molt poc productives. I has de tenir, també tenim permès utilitzar llavors ecològiques híbrides, que fan poques plantes, fan més producció. Fas menys quilos, però la qualitat d'aquells quilos que produeixes és molt elevada, és màxima. Quin hi ha? Ara encara n'aprenem nosaltres. Fa uns 5 anys que estem i encara, bé, de fet, sempre n'has d'aprendre. Però vaja, la demanda és que se vol pagar per un producte de més qualitat. I tenim molta demanda. I el nostre sistema de distribució l'hem adaptat per no haver de vendre res a intermediaris. I és aquí on ja anem bé. La cooperativa el que vol fer és comercialitzar ajudant els pagesos a la feina més feixuda, no? Per ells. Moltes vegades pagès el que sap fer és cultivar la terra i a l'hora de vendre és el que li costa més o de totes formes és un esforç més a part de la feina seva ja que és de per si feixuda, no? El que volíem fer era facilitar la sortida, diguem, dels productes, no? I sobretot també arribar directament als consumidors, no? A través del grup de consum, assemblearisme i comandes a principi de mes, una comanda conjunta i tal, que és nosaltres el que realment ens va millor perquè ens dona menys feina. I l'altre és punt de trobada. Un punt de trobada és pot ser una plaça, pot ser una botiga, que ens deixin un espai, simplement. La cooperativa és una organització fonamentalment de consumidors que el que volem és consumir ecològic d'una forma assequible,
llum, ben poc en fora. De temporada. Sí, locals. Locals. I la idea és, i era des d'un inici, donar suport als joves productors. És a dir, com a forma de donar suport a una iniciativa emergent de joves productors dins l'ecològic, que a més és un poc complicat, dins Mallorca, i per una altra, constituir una nova forma de consum que fos diferent al neoliberalisme, a la forma de consum capitalista. Bueno, hi ha dos tipus de comandes. Hi ha la comanda mensual, que són les senalles, el pa i els ous. I després tenim comandes específiques, periòdiques, que se fan, per exemple, per consumir oli. Nosaltres el que aconseguim és pagar menys, però en el mateix temps que el productor cobri més. Si tu te'n vas ara a plaça a comprar ous ecològics, te costaran possiblement a prop del doble del que nosaltres pagam. Però és perquè també és normal, la persona que està allà de guanyar un dobbes i guanya, pues, per aventura, la meitat del producte. D'aquesta manera, cobra a principi de mes i sap tot el que ha de tenir per nosaltres i nosaltres ho robem a meitat de preu, la qual és un negoci perfecte per tots dos. Un 60% calculàvem avui de nostre menjar pot ser ecològic en aquest moment. Sense fer grans despeses, és a dir, si volguéssim arribar al 100%, Ventura estaria compromès al nostre sou. Per poder assegurar el consum habitual, per exemple, a nivell de fruita, jo crec que no podem tenir. Ara hi ha eines que estan molt bé per poder consumir, fora de ses grup de consum. Vull dir, tenim el mercat ecològic que se fa dos pizzas a setmana a la plaça Patins, els dimarts i els dissabte, i allà s'ajunten diferents productors que tenen productes propis i productes que duen, que compren ells, que fan d'intermediaris, per dir-ho d'alguna manera. Ara, entre mercat i senalla, pues, les senalles són unes 100 setmanals, més o manco, i en mercat, pues, passen d'haver 500-600 persones setmanalment en el mercat. Les grans superfícies no volen fer feina amb petits productors, no interessa, els hotels tampoc. S'hauria de trobar un nou mercat per l'estiu. És molt complicat tenir un compromís estable per part dels consumidors per tot l'any. Jo crec que com a família, si en cas, dins la cooperativa, sí que seria, o almenys el que jo m'agradaria, i ho hem xerrat unes quantes vegades, és poder consumir el màxim a través de la cooperativa per poder sortir en el màxim de circuit a través d'intermediaris, poder tenir un producte de qualitat, el més local possible, i que aquesta experiència se pugui reproduir en el màxim i que cada barri pugui haver una experiència similar, que cada us s'organitzi com vulgui, però que siguin iniciatives de consum molt més conscient i molt més proper. I jo crec que si s'aconseguís això, pues seria una revolució espectacular. Pues sí. Mm-hmm.